Com hauria de fer... Vicent. Bueno, jo suspenc el ministre Fernández Díaz, el ministre d'Interior, per les declaracions que va fer al diari ABC, en les quals venia a dir més o menys que de la deriva secessionista es podia arribar a la deriva violenta. I feia una, una estructuració d'etapes molt curiosa que deia el poble català és molt sentimental, els catalans són de la sen... del sentiment a la passió hi ha un pas i de la passió a la violència de vegades també només hi ha un pas. I aleshores, clar, a mi això em sembla bastant bèstia. I em sembla encara més lamentable que siga i contínuament amb aquesta amb anar i tornar eh, membres de les forces de seguretat de l'Estat cap a Catalunya cada vegada que passa alguna cosa, que mai passa res, com dient que ja està esperant, eh, com si estiguera desitjant ja està esperant que passi aquesta violència. Per cert, dir eh, que els indígenes són sentimentals, apassionats i per tant violents, crec que és una actitud molt colonialista. Quan s'enfaden se tant quan diuen que Catalunya, alguns diuen que és una colònia... indígenes no ho va dir, no, ho dic jo. de ah. dir catalans. No, m'és igual, pots dir, indis, no. pots dir catalans, pots dir indis, pots dir o pots dir sius. És a dir, quan algú es planteja una relació colonial i després no vol que els altres diguin que són una colònia, la contradicció és evident.